Una estratègia que passa per la sostenibilitat. Les Balears són atractives gràcies a les seves instal·lacions aeroportuàries, els seus ports i l'oferta d'allotjament, cultura, oci i paisatge. Però les illes s'han de canviar d'estratègia. Balears han crescut per un model d'acumulació. Això vol dir més infraestructura, més equipaments, més eines, més maquinària, més treballadors, més turistes. A hores d'ara cal créixer amb un model diferent, però el model no és desacumular. El model és aprofitar. Aquí hi ha un error important, i és que una destinació no passa a ser sostenible perquè desacumuli, passa a ser sostenible perquè aprofita millor allò que té. És la gran pregunta, que volem produir moltes taules o produir taules que tinguin un valor afegit alt. El doctor Christopher Moon, professor de la Universitat Middlesex de Londres, és expert en innovació ecològica i en turisme sostenible. Coneix molt bé Mallorca i creu que s'és en el camí correcte cap a la sostenibilitat turística. I love going and staying in a nice hotel, but I prefer to stay in one which is environmentally friendly. And that's a new aspect of tourism, sustainable tourism. And so I think the Balearic Islands are leading the way. Impost al turista, sí, però amb matisos. Why not provide some different dimensions to the tax? For example, I would give a tax reduction to the establishments that are more eco-friendly. La sostenibilitat no passa per ampliar carreteres, segons el professor. No more new roads, yeah. Put the money into repair, maintenance and public transport. Pel que fa a la congestió del trànsit, una manera d'aconseguir tenir manco vehicle circulant és incentivar la pràctica del cotxe compartit, beneficis per als que facin ús de la bicicleta, motos i cotxes elèctrics i més punts de recàrrega. So if the government can provide an incentive for car sharing, so and maybe even some separate lanes to identify car sharing and give them an advantage, an incentive, I think that might ease a bit of congestion.